dolmen de les Closes o de Pujernol és l'únic dolmen conegut actualment al terme municipal de Porqueres, Pla de l'Estany. Es tracta d'un dolmen recent del tipus galeria catalana, és a dir, amb una cambra funerària rectangular i un corredor ample més baix que la cambra. El que manquen les lloses del passadís mentre que les de la cambra estan desplaçades del seu lloc original. Conserva la llosa de capçalera, dues lloses verticals de suport i la coberta. Té una fondària d'1,35 metres, una amplada d'1,30 metres i una alçada d'1,25 metres. El túmul és de tendència circular. Darrere la capçalera i els laterals de la cambra encara es poden apreciar restes de rocs i terra del túmul que cobria el dolmen. Totes les lloses són de pedra sorrenca local i l'entrada està orientada al sud. A principis del segle XX la cambra es va ensorrar i es va reconstruir per fer-lo servir com a cabana. El seu estat de conservació era força lamentable. Descobert per Miquel Frigola i mossèn Lluís Blanc, l'any 1954. L'excavació de la seva cambra no va proporcionar cap material arqueològic que pogués servir per datar-ne la construcció. Però per la seva tipologia s'ha situat a finals del quart inicis del tercer mil·lennis abans Crist, durant el Calcolític i edat del bronze. El dolmen de Tires Llargues és un jaciment arqueològic megalític que es troba a Sant Climent Sescebes, a l'Empordà. El jaciment se situa dalt d'un petit turó amb alguna alzina i alguna olivera isolada enmig d'una zona planera erma amb alguna vinya conreada. Es tracta d'un sepulcre de corredor del Neolític mig fet de granit i bastit en terreny pla. Aquest dolmen va ser descobert pel senyor Lluís Torres, propietari de la finca, mentre anava de cacera l'any 1981. Joan Carles Torres hi va efectuar excavacions l'any 1981, recuperant materials a la cambra. L'any 1983 i 1987 fou excavat per Júlia Xinxilla i Josep Tarros, que també hi varen trobar nombrosos materials arqueològics al corredor i uns pocs a la cambra. La cambra és subcircular amb 8 suports conservats i amb coberta que no s'ha conservat. Les seves dimensions internes són 2,1 metres de longitud per 1,7 metres d'amplada i 1,3 metres d'alçada. L'accés a la cambra es fa per un corredor mixt, fet amb murs de pedra seca i lloses de roques locals, granit i quars, amb una longitud de 2,4 metres, una amplada mitjana de 0,8 metres i una alçada màxima conservada de 0,65 metres. El túmul de secció circular té un diàmetre d'uns 8 o 9 metres i està fet per un reompliment de blocs grans i mitjans lligats amb terra. La massa tumular estava sostinguda per un anell extern de contenció format per grans blocs. Durant l'excavació es va recuperar 53 fragments ceràmics a mà i 2 a torn dins de la cambra. En el corredor es va recuperar 234 fragments ceràmics a mà, 2 a torn, 2 eines de sílex i 2 peces de collaret. En superfície i en el túmul van aparèixer 50 fragments ceràmics a mà. Del material, cal destacar una punta de sageta lanceolada sobre sílex, un resquill de sílex, així com 3 denes de collaret en diferents roques. Aquests materials pertanyen a diferents moments cronoculturals, cosa usual en els sepulcres de corredor de l'Albera, que són reutilitzats durant molt de temps. L'anàlisi del material permet observar 3 grups diferents: Neolític mitjà neolític final, Calcolític i bronze. També es va localitzar un nivell de cremació directament sobre la roca mare del corredor i de la cambra, interpretat com un paleosol. Situat a la serra de l'Albera i dins finca particular es prega respecte per a l'entorn, circular per als camins i respectar les tanques per als animals.
La cova d'Andaina és un dolmen de granit de grans dimensions construït entre el 2700 abans de Crist i el 2200 abans de Crist. Es troba a poble de Romanyà de la Selva, Baix Empordà. El conjunt fou descobert pel professor d'Història Natural de l'Institut de Girona Manuel Casurro a l'inici del decenni de 1900, als terrenys de la família Cama a Romanyà, coneguts com a Manso Cama. El 1957, Lluís Esteve i Cruanyes promogué l'excavació del monument. En aquesta campanya s'hi trobaren ossos, dents, 7 puntes de fletxa en sílex, ceràmica i peces de collars a manta. El recinte megalític es troba protegit per un cromlec en forma d'anell extern d'11 metres de diàmetre format per grans pedres granítiques, passadís principal que va d'est a oest, un túmul de terra i pedres que serveixen de contrafort i la cambra sepulcral del centre. El dolmen fa 7,60 metres de llarg, per 1,70 metres d'ample i 1,50 metres d'alçada. La cambra funerària, de forma rectangular, es troba separada de la galeria per 3 peces que conformen la porta d'entrada. Les peces de més grandària recuperades de l'Aixovar foren trobades en l'excavació de Pere Cama i Cases al segle XIX. Altres de més petites pertanyen a l'excavació de Lluís Esteve i Cruanyes. Del conjunt, cal destacar nombrosos ossos molt fragmentats i moltes dents de gent gran i de criatures. 7 puntes de sílex de diverses tipologies i fragments de ganivet, també de sílex. 2 fragments ceràmics amb línies incisives i un altre fragment de vora, potser campaniforme. Més de 3 centenars de grans collarets d'esteatita i de varicita. 2 plaquetes de fibrolita de color gris verdós i 2 altres de sorrenca molt fina, una de perforada. Una peça discoidal de pissarra negrosa i una petita peça feta amb una làmina fina d'or, en forma cilíndrica, enrotllada. El Menhir de la Murtra és un monument megalític de granit situat al poble de Romanyà de la Selva, entitat del municipi de Santa Cristina d'Aro, Baix Empordà. Es troba al massís de les Gavarres, a prop de la cova d'Andaina, i no s'ha de confondre amb el Menhir de la Murtra de Sant Climent Sescebes. És de 2,35 metres d'alt, més uns 0,70 metres que són enfonsats. D'ample a 0,70 metres per 0,56 metres de grossor, i es pot datar del 4500 abans Crist. El menhir estava tirat a terra i el van aixecar el 1952, assentar a uns 5 metres a l'oest del lloc on es trobava, per assegurar així la seva estabilitat. El dolmen de la Gotina és un dolmen situat al terme municipal de Sant Climent Sescebes, a l'Empordà. Es troba a l'antic camí que comunicava Espolla amb Vilartoli, en el paratge anomenat la Gotina. És un dolmen que presenta un excel·lent estat de conservació i una mostra clara del que són aquests tipus de monuments. Documentat per primer cop l'any 1316, fou visitat pel mateix investigador francès que l'any 1866 va visitar el veí dolmen de la Cabana Arqueta i que ha restat en l'anonimat. L'any 1879 va ser citat per Antoni Balmanya i Ros. No fou fins al 1923 quan Pere Bosch i Gimpera i Lluís Pericot i Garcia hi realitzaren la primera excavació. Entre les diverses restes trobades, cal destacar un vas campaniforme internacional mixt, bandes impreses i cordes, reconstruït sencer, i un micròlit geomètric en segment de cercle de sílex malat, tots trobats durant l'excavació de l'any 1982, realitzada per Josep Tarros i Galter i Júlia Xinxilla i Sánchez.
Estan dipositats al Museu Arqueològic de Sant Pere de Galligants, Girona. Data aproximada de construcció, entre 3.500 i 3.200 abans Crist. Els estanys de gotina són un sistema de llacunes format per dos estanyols que ocupen una superfície d'unes 2 hectàrees. Es tracta de l'estanyol de la Rajoleria i de l'estanyol de la Cardonera, dos estanys temporals mediterranis que arriben a quedar totalment secs. Els estanys de gotina estan inclosos dins l'espai de la xarxa Natura 2000. Constitueixen una zona humida de gran interès natural, amb comunitats vegetals i poblacions animals de notable singularitat que fan recomanable la seva protecció. Vora els estanys, al sud, hi ha el sepulcre de corredor megalític, senyalitzat amb rètols informatius.